Què ens contava Hergé al Lotus Blau? Segona part. Contraespionatge. Sí, però hi ha dues condicions. Primer, que et lligues als nostres serveis de contraespionatge i segon, que em digues on és el verí que m'han furtat. És tot? És tot. Hi ha $10.000. Si accepteu les meues proposicions, aquesta mateixa nit us deixe lliure i us done aquesta quantitat. ¿Por qué un infiltrado de ETA, que nunca debería contar su historia, quiere contarla ahora? Contar, porque es que si no, no me están obligando a suicidarme, o me siento engañado, me siento traicionado y lo que más me duele es que me siento que me han utilizado. Di una vida por este país y no me han ayudado ni siquiera a empezar a vivir. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes... Que sé que te gusta. Claro que me gusta. Cógela y dale un besito, por favor. No tengo ningún problema. Un besito. Un besito, por favor. Un besito a lo de la española. Ningún problema con España. Eso me gusta, ¿no? Que no somos nacionalistas, pero es que tampoco somos independentistas. Yo he dicho que amo a España y que amo a las gentes de España y a la lengua y a la cultura española. Lo he dicho muchas veces, porque es verdad, porque es verdad. Però en Tintín té principis i no es ven. Estereotips. Jo sóc Chang, però per què m'ha salvat la vida? Sí, per què? Pensava que tots els diables blancs éreu dolents, com aquells que assassinaren al meu iaio i a la meua iaia fa temps. Mon pare em va dir que fou durant la guerra dels cops de puny de justícia. Ah, la guerra dels bòxers? No, Chan, tots els blancs no són tots dolents. Els pobles no es coneixen bé. És més, molts europeus s'imaginen que tots els xinesos són mentiders i cruels, que porten un teixit aspre i que no deixen d'inventar tortures i menjar ous podrits. Altres indrets d'Espanya, amb el que fem nosaltres d'aportació al conjunt de l'Estat, rebin un per passar el matí o tota la jornada al bar del seu poble. Invent de proves. No, és clar que no, però quin motiu podríem donar-hi? Perquè al cap i a la fi Tintín no ha comès cap crim. Oh, el motiu, què podria dir-vos? Podríeu, per exemple, dir que és sospitós d'haver pres partit en l'hostatge del professor Fancy Yen. Donde 7 independentistas catalanes han sido detenidos en España acusados de terrorismo sin pruebas delictivas y tampoco sin hechos consumados. Pistes falses. Massa tard, se'ls han emportat. Mira que he trobat, el Lotus Blau, Wang. I bé, el meu estimat amic, no està mal jugat, oi? Aquesta jugada del paperet escrit per en Wang. Bueno, absolutamente determinante fue encontrar alrededor de la fosa y retenido por los arbustos trocitos de papel que una vez recompuestos todo lo que se encontraron nos dieron que era un volante de asistencia en una clínica. Submissió a un sistema injust. Que nosaltres mai t'hem cregut culpable, però què vols? Hem d'obeir ordres.